Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El Parlament cobrirà l'escut de Felip V amb la senyera en l'inici dels actes de la Diada. Es recuperarà un disseny similar al que va utilitzar Macià per ocultar l'escut borbònic el 1932 i que va retirar Franco. El Parlament cobrirà l'escut de Felip V amb la senyera el proper 10 de setembre, en l'inici dels actes de commemoració de la Diada de Catalunya. Es recuperarà un disseny similar al de les 4 barres que va utilitzar Francesc Macià per ocultar l'escut borbònic el 1932 i que van ser retirades després de la caiguda de Barcelona a la Guerra Civil. L'acte de cobriment de la façana principal de l'edifici es farà immediatament després del lliurament de la Medalla d'Honor del Parlament i coincidirà amb la inauguració d'una exposició itinerant que recorrerà Catalunya per explicar la història parlamentària dels darrers 80 anys. Precisament aquest 2012 se celebra el 80è aniversari del restabliment del Parlament.